Coiplas és una empresa amb més de 25 anys d'experiència en la fabricació de perfils de PVC, tant rígids, tous com EPDM, i en la fabricació de juntes d'estanqueïtat. Es caracteritza per l'eficàcia en el servei i en el producte final, atenent els seus clients amb la màxima rapidesa i a preus competitius de mercat. Compta amb la confiança d'un ampli ventall de clients amb una consolidada trajectòria en el sector industrial. Té la seva seu al polígon Molí d'en Bisba de Montcada i Reixac per una empresa, disposar d'una pàgina web corporativa és una bona eina per tenir visibilitat a la xarxa, així com també accedir a potencials clients que troben l'empresa per internet. En aquest cas, es proposa la plataforma WordPress, ja que és una de les eines que permeten fer una pàgina web de forma gratuïta i relativament fàcil. Per crear el web s'ha de definir la seva estructura, com serà la pàgina principal, la de presentació, el catàleg de productes o serveis i les dades de contacte. A continuació, caldrà redactar tots els textos, escollir els colors que millor s'adecuin a la imatge de marca i preparar vídeos de productes i o serveis que es vulguin mostrar. Un cop fet això, per crear el web, les passes a seguir són donar-se d'alta a WordPress, escollir un domini i configurar el web. principalmente el darnos a conocer al, al mundo utilizando las nuevas tecnologías, facilitar a los clientes eh, un acceso a todos nuestros productos online y sobre todo dar un, un nuevo impulso a la empresa dando a conocer nuestra, nuestra nueva imagen que, que, que estamos desarrollando.